Mireu quin tresor. Això és una gírgola de castanyer. És un bolet de cultiu que és bàsicament dels meus preferits. Això és molt difícil de veure. Això va així, aquí tenen totes les seves arrels. I, de fet, si anés tallant, podria anar creixent i creixent. És lleugerament aromàtic. I amb tot això dic, ara què hi faràs? Què hi faràs? Doncs hi faré una crema de patates. Tinc aquestes patates, són patates Mona Lisa, que després són molt més fàcils de pelar, i farem una cocció per aquesta crema, en comptes d'agafar i bullir la patata, que ens quedaria allò, saps, més... aquell xip-xap, doncs les farem al forn. D'aquesta manera també ens augmenta una mica el sabor. I poso aquesta sal a sota per dues coses. Una ens ajuda a deshidratar, després és més fàcil de pelar, i l'altra és que no taques. I ara dic, després que hi posarem el shiitake, i dic, no, ho estava a punt, però no l'he fet, Acabarà sortint l'acudit, és l'acudit més dolent del món, però acabarà sortint. Total, abans de l'acudit me l'emporto cap al forn a 180 graus, 45 minuts. Heu de pensar que el forn, allò de si a dalt, a baix, no cal gratinar res, no cal que hi posem aire, escalfor a tot arreu, i després, el més important, és que vosaltres heu de conèixer el vostre forn i la mida de la patata. Si és més gran, més temps. I aquí, espera't, el porro, que ja el tinc net, ja l'agafo. Farem una picadeta així de verdures. Per la crema necessitem, doncs, fer una aigua, diguéssim, que és aquest brou que hi acabarem posant, que tingui força gust. I ho farem amb el porro i uns altres bolets de cultiu, que també m'agraden molt. El portobello, que és aquest tipus de xampinyó que sembla que que és un xampinyó que hagi pres el sol, diguéssim, i el shiitake, que és aquest bolet tan umami, amb el sabor tan profund. Farem 10 i 10, i el porro. Estic tallant el shiitake, que és aquest bolet allò tan umami que deien. Anem a posar tot aquest sabor fent una mena de rostidet primer. Posarem l'oll al foc, un bon raig d'oli, l'anirem a perfumar amb un all aixafat, que això sempre hi va bé. I sempre que fem un brou i volem més intensitat, doncs l'únic que hem de fer és això, és agafar i rostir abans les verdures una mica, o si fem, per exemple, quan és un brou de carn, doncs la carn o el que sigui, i després ens apuja una mica més les aromes i els sabors. Agafem un gra d'all i cap dins. Comenci a enrossir i anem afegint tota aquesta mà de sabor que hi anirà per ara. Acabem de perfumar el llorer, sempre va bé també. I aquí el tinc, que l'havia confós. Posarem... Avui fem coses, anirem a afegir més umami, farem coses una mica estranyes i algunes de més normals. I la primera és aquesta, per acabar de posar la gràcia, pebre negre. Unes 10 voltes, ara sí. El pebre també ens ajuda a potenciar tota la resta d'ingredients que hi posem. Després aquí tenim un all negre, això és un all fermentat. Això es manté a una temperatura constant, entre els 50 i els 70 graus, i després pot estar d'un mes i mig fins a 50 dies, depèn. Veieu? I els alls ens canvien, queden d'aquesta manera. Sembla que s'hagin podrit o que siguin de mentida, o potser semblen gominoles, i la veritat és que una mica la gominola sí que s'hi acaba semblant, tant en textura com en sabor, perquè acaba agafant un sabor de regalèssia i no té gust d'all, ha perdut tot el picant, a més en multiplica per 10 totes les propietats i diríem que en disminueix per 10 doncs, tot aquell picant o aquell aroma d'all. És a dir, no et fa pudor a la boca, però és allò, té tot el bo de l'all i cap dins. Remeno. Ara el bolet ens comença a deixar aigua, per tant no cal afegir
més oli ni res. Al principi sembla que amb aquell raig doncs, ens quedarem curts, però el bolet ja va deixant anar la seva aigua. Ja es comença a enganxar, per tant ja se'ns està evaporant aquesta aigua de vegetació i una mica de vi ranci. Aquí. Estic acabant d'arrencar tots els sucres que es queden enganxats. Si veieu, sempre que fem alguna cosa amb una planxa o es va quedant aquell color com de caramel. Això són els propis sucres que té cada aliment de sucres i després fa aquella capeta. De vegades es queden enganxats, sempre amb el color caramel, no pot ser negre, a la cassola, a la paella, i això exactament és el que fem amb una acidesa o amb un líquid. També podríem fer-ho amb aigua, però amb vi ranci sempre queda millor. A més, si no faig una recepta amb vi ranci 3 cops per setmana, no m'apaguen, saps? Vinga, doncs. Ja heu vist, que l'he cobert amb aigua i l'he posat en la ratlleta que em marca del mínim. És una olla de 6 litres, per tant seria 1,5 litres més o menys d'aigua. I amb això ja faríem, perquè necessitem que ens concentri molt, que sigui un brou amb molt sabor. Patata feta. Quina bona olor. Veieu, tot sempre, l'escalfor el que acaba fent és precisament això. Allò que dèiem del brou, que ja l'he de treure. Per cert, a fora el deixarem 2 hores de repòs perquè deixi anar totes les seves aromes, però l'escalfor sempre t'ho intensifica. I ara aquí mateix ja fa olor de patata. No la pelaria ara. La sal ens ajuda que sigui més fàcil, perquè em cremaré, perquè això crema. Veieu? I la taca aquí. Això ens ho evitem després d'haver de fregar. Però mira, això. Crema. Ens esperem a que ens atemperem d'aquí i que reposi tot això. Un parell d'hores. Ara sí, mira, mullo aquesta safata de forn perquè després és més fàcil, he tallat el paper sulfurat, és més fàcil que se'ns aguanti baix. Si no, va volant, és un... Anirem a rostir la gírgola de castanyer. Llavors així se'ns enganxa de meravella. Tallaré un bon tros. És una passada aquesta textura que té, com, no sé com dir-ho, tan cartilaginosa. M'agrada molt. És un bolet que també se'n pot dir maitake, perquè si aquell és el shiitake... Mira, saps què faré? Jo agafo el meu, saps, el de la broma dolenta, doncs el deixo aquí perquè el faré. Resulta, perquè crec fins i tot que ja l'he explicat aquest, però resulta que a la cuina, treballant amb el meu company, amb l'Artur, em deia, treu el shiitake. I que shiitake no vol dir res més que en japonès que bolet que fa olor, perquè com que té tant allò de l'umami. Diu, treu el shiitake, perquè el feien primer escaldat i després el saltaven, tota una història. I li dic, shiitake febralin. Bueno, ja està, l'havia de dir. Ho sento, és que a la cuina tot sembla més graciós. Tallo la gírgola. Quina meravella. Tallaré 2 trossos, però això és meravellós. Poso aquí. I ara aquí això continuaria creixent, Només caldria anar-ho regant. I el que farem és amanir-ho. Poso sal. Tot el pebre que hi entri bé i l'oli. El portarem al forn a 180 graus en 10 minuts, n'hi ha prou. Tornem a explicar allò del forn. Ni aire, ni gratinadors, ni coses estranyes. Menys allò de la piròlisi, saps? Allò que s'autorrenten, això encara pitjor. Jo faig així que entri bé l'oli, que se'ns amaneixi bé, i sempre n'hi haurà que es perdrà, I aquesta part d'aquí serà la que ens quedarà sempre més tendre i això ens quedarà tot, saps, més prima com cruixent. Va, molt bo. Vinga, l'aglutino bé aquí al mig i cap al forn. Aquells 10 minuts que us deia a 180 graus.
I aquí aniré per les patates. I ara ja no em cremo. Un color més bonic. Si veiem que la patata és ben eixuta, després quan fem la crema no ens quedarà allò la patata ben remullada. Mira quina textura ens agafa. Aquí trauré un got americà, ho farem amb un parell de vegades perquè no comenci allò a vessar. I posarem la meitat de la patata. I haurem d'afegir-hi... Oh! Quin olor. Sí que és un bolet que fa olor. Mireu com queda, Quin color, l'aroma... Oh! Això és meravellós, només olorant-lo. Posarem aquí, que és de vidre, i ho veureu bé. Vaig posant. Tot el brou. I a més, tot això d'aquí no ho llanceu. Jo ho reservo, això fa molt bé per fer, sigui bé croquetes, o si volem fer algun farcellet després farcit del que sigui. És a dir, que et serveix o un sofregit per un arròs, és a dir, que això guardeu-ho i ho feu servir després. I ara aquí... I agafarem i afegirem fruita seca. La fruita seca primer ens ajuda a lligar-ho tot una mica, ens ho potencia i a més t'hi aporta encara més energia, és a dir, que farem que sigui més energètic. A part de que, esclar, la patata sempre és més farinosa i això, en canvi d'afegir-li un greix o el que sigui, com per exemple una nata o llet, no cal. Fem una crema de patata sense afegir-hi cap d'aquests greixos, no cal. Agafaré, aviam, la meitat de cada cosa i així farem un total de 30 grams de cada. I a triturar. Aquesta és primera part triturada. I aquí, cap dins. Quina textura, Que es vagi escalfant i anem a buscar la gírgola a veure què... Mira com ens ha quedat tot allò que us deia cruixent d'aquí, ben tendre, i ens manté aquesta textura com de gelatina. I ara es tractarà de que l'anem esqueixant. Aquí ja ho tinc ben calent. I ara agafaré la gírgola, sí, no crema massa, i vaig posant els trossets aquí. Si ens els anem trobant, això de que no crema massa, i tindrem aquesta textura de la gírgola cruixent i també aquesta que és molt més tendra. Una mica de pebre negre i posaré enciamet. Un fresc i també s'hi dona aquest punt també més herbaci. Ja sabeu que soc molt fan de les herbes. I ja ho tenim. Per on començar, Encara en queden els altres per emplatar. Aviam, aquesta, així. Aquí tinc enciamet, gírgola i la crema. Brutal.